la crisi que estem vivint nosaltres, estem pagant injustament, no?, un deute que no és nostre. Jo crec que no s'ha de retallar en formació. És que jo crec que cometem un error, perquè si no ens formem, si no tenim personal qualificat, no sé què farem. Fa anys que, tradicionalment, al nostre país, l'educació depèn massa del sistema polític. No es considera l'educació com a algo bàsic perquè es produeixin canvis. Jo soc molt partidari, sempre soc molt, d'utilitzar programari lliure, i justament en aquest cas significaria un estalvi impressionant que es podria dedicar a altres recursos, no només tecnològics, sinó potser d'altres tipus, no? L'escola és algo que no va separat de la societat. I aleshores, si la societat està en un moment en què les noves tecnologies són un boom, l'escola ha d'anar en consonància. Això és molt important, perquè ensenyar programació és com ensenyar un llenguatge. No deixem de ser, la programació no deixa de ser, entre altres coses, llenguatges, també. El model semipresencial, que crec que és un model molt potent, perquè jo sempre dic que agafa el millor dels dos mons, perquè utilitzes les classes presencials per allò que realment requereix una presencialitat i utilitzes la part online per un coneixement molt més profund. Recursos digitals donen una versatilitat que no tens amb un llibre en paper. Actualment necessitem una formació, el que es diu lifelong learning, no? Al llarg de tota la vida. Per tant, ens hem de formar constantment per adaptar-nos als nous moments, i les noves tecnologies et permeten que amb aquesta facilitat de temps i espai que pots estudiar quan tu pots, en el moment que tu vols i des de qualsevol part del món, estan fent que l'educació sigui una mica més global, no? A principis de 2011 es començava a parlar de retallades en educació. El que va començar bàsicament com una reducció salarial dels docents s'ha transformat en una allau de mesures que, segons els pedagogs, ha portat el sistema educatiu al límit. Fa uns mesos, el mateix govern català va admetre que s'havia tocat os i que ja no hi havia marge per retallar més. Supressió de la sisena hora a la majoria de les escoles públiques i del pla 1x1 d'introducció d'ordinadors a l'aula, augment d'hores lectives de professors, retard de fins a 10 dies en les substitucions de les baixes dels docents o reducció de sou i jornada dels professors substituts. Són només algunes de les mesures que s'han aplicat els darrers 3 anys. La crisi que estem vivint nosaltres, estem pagant injustament, no?, un deute que no és nostre. Bé, jo quan vaig començar a educació infantil, jo i quasi tothom pensàvem que sortiríem de la carrera i trobaríem fàcilment un lloc de treball de lo nostre. I no ha estat així. No ha estat així perquè des de l'escola pública no s'han cobrit moltes substitucions, i aleshores les persones que comencem no han tingut l'oportunitat de començar amb una mínima substitució, ni que sigui una setmana, no hem pogut. Jo crec que no s'ha de retallar en formació. És que jo crec que cometem un error, perquè si no ens formem, si no tenim personal qualificat, no sé què farem. I el que no podem permetre és que tinguem treballadors qualificats que aquí no trobin un lloc de feina i que hagin d'emigrar i que estiguin produint a fora el que haurien de produir aquí, no? Jo crec que la formació és la base de la massa social i de la massa, el que ens fa que siguem més iguals tots, no? I que aquest accés a la formació ha d'estar garantit per tothom, no? I que no crec que sigui la forma de que es pugui sortir d'aquesta situació si retallem amb un bé que és bàsic.
crec que ara mateix on hi hauran poder més, cada cop hi haurà més nens a les escoles públiques, més que les concertades. Llavors s'ha de mantenir molt, no?, la imatge de l'escola concertada perquè et puguin venir nens. És una situació complicada actualment i penso que és una situació molt injusta. De fet, fa anys que tradicionalment al nostre país l'educació depèn massa del sistema polític. Si vas esbrinant d'on surten els deutes, són deutes que ara mateix hi ha gent que els pot pagar i no cal que ho fem els ciutadans. Per tant, és molt brusc el que diré, però la solució, encara que sembli real, seria no pagar el deute i que ells, els mateixos polítics, s'ho anessin trobant, no? Que si nosaltres diguéssim no, això és que no és nostre, no és el nostre deute. Depèn massa del partit polític que hi hagi en aquell moment. No deixa de ser el sistema educatiu, no deixa de ser una arma política, perquè pots aconseguir determinades coses a través de l'educació i llavors costa de desvincular-se'n. Però ho haurien de fer pel bé del país i no ho acaben de fer. Llavors, nosaltres hem patit molt els canvis. Cada canvi polític ha suposat canvis educatius i això reverteix en els alumnes. I ara es preveu un molt gros. Jo penso que injust o que no és adequat, com a mínim, perquè és massa intrusiu, haurien de permetre més autonomia a les escoles, als centres, més autonomia a les comunitats autònomes, que es poden adaptar a les seves pròpies realitats, i el que estan fent és centralitzar, treure tota aquesta autonomia. I és important pel fet de poder fer un tipus d'ensenyament més significatiu, més integrat a l'entorn més proper. I això, fet tal com estan enfocant, no és fàcil de dur a terme. I això jo penso que revertirà. No crec que aconsegueix, sinó que vagi encaminat cap al que, en teoria, pretenen, que és millorar els resultats acadèmics i evitar l'abandonament. No crec. No es considera l'educació com a algo bàsic perquè es produeixin canvis. I si aquí no hi ha feina, molts joves busquen una nova oportunitat a l'estranger. Segons un estudi de la CECOT, gairebé 400.000 joves viuen fora de l'Estat espanyol. Entre 2009 i 2011 va augmentar en un 14% el nombre de joves que vivien a l'estranger. Això vol dir que van marxar uns 40.000 nois i noies. El perfil majoritari dels espanyols que marxen és el d'un jove de 25 a 34 anys i altament qualificat. Les principals destinacions són Europa i Amèrica del Sud. El meu objectiu a llarg termini és fer les oposicions i aconseguir una plaça a l'escola pública. Si jo també, el meu cap va pensant, si en un parell d'anys no he pogut assolir aquest objectiu que m'he marcat, doncs jo crec que marxar és una bona opció. Jo crec que és normal que en aquesta època la gent estigui pensant en marxar i buscar noves oportunitats. Jo crec que la gent no és conformista. Això el que demostra és justament el contrari, no? Que no som conformistes, que la societat catalana no és una societat conformista per una identitat, sinó que intenta buscar la millor manera. Quan ha sigut a emprendre i fer i crear empreses, s'ha fet. Quan no hi ha aquestes oportunitats, doncs els joves estan veient que fora és l'única manera de aconseguir-ho. El que està clar és que jo, si en algun moment em quedo sense feina, sí que hi ha poques probabilitats de que em quedi aquí. Aviam, jo estic en una escola de negocis on ensenyem a gestió i administració d'empreses. Per tant, jo sempre dic que hem de tirar per l'emprenedoria. I els dic als alumnes, quan arriben a primer, que bueno, si no hi ha un treball per tu esperant-te, crea-te'l. Crea-te'l. Per tant, per poder crear-te aquest treball i per poder ser emprenedors i per poder generar feina, també ens hem de formar. Per tant, jo crec que és bàsic no retallar amb la formació, val? Perquè gent més qualificada podrà posar en marxa idees molt més pensades, molt més estudiades i molt més eficients al final, no? Jo el que tindria molt clar és
si jo començo a estudiar, comencis en aquests moments a estudiar qualsevol carrera, és tenir l'opció i pensar en tot moment, no que quan acabi, aviam a quin lloc puc anar a treballar, sinó què puc fer, sigui el que sigui, estigui, evidentment no totes les carreres, no totes les formacions ho permeten, però que com puc jo generar alguna cosa que no existeix en aquests moments, no? I anar treballant des del principi amb aquesta idea, no? Pues si és algú que està estudiant magisteri, pues evidentment el futur serà donar classes en un col·legi, però també hi existeixen moltes opcions per crear que poden sortir d'aquesta mateixa, de fer aquest mateix grau, no? Per tant, pensar en tot moment una mica més enllà, no podem ser conformistes, no podem esperar que la feina estarà allà quan acabem, sinó que nosaltres hem d'aportar alguna cosa més, no? I durant tot el període anar pensant en aquestes possibilitats. En aquest context de crisi apareixen les noves tecnologies, que tot i que són cares, aporten noves possibilitats de formació a les aules, així com l'estalvi en paper i la reducció de costos que pot oferir el programari lliure. Les xarxes socials, els smartphones, formen part cada vegada més de la vida quotidiana de les famílies i, per tant, han de tenir un paper fonamental a les escoles. Les noves tecnologies aporten noves maneres d'ensenyar i d'aprendre. Són un valor afegit a les nostres vides i també a les dels alumnes. Els professionals de l'educació, però, han de conèixer les noves aplicacions i establir la manera d'introduir-les a les aules. Com juguem? Doncs agafem una ruta, en aquest cas agafarem aquesta de l'Anna Taratiel, que és l'artista local de Terrassa, i llavors fixeu-vos que aquí tenim una petita caràtula que diem nosaltres. Ara iniciem el recorregut i en aquest cas, com us comentava abans, aquests són els jocs que aquesta artista local, ara veiem la vista mapa, aquesta artista local, d'acord, té a Terrassa. Ara es veu el mapa, per tant, a cada punt d'aquests correspon a un dels emplaçaments on, a més, n'hem posat un repte. És a dir, l'usuari de l'app hauria d'anar a cada lloc d'aquests per poder fer una col·lecció de punts conforme vagin encertant. L'escola s'estava plantejant com conèixer el poble on està ubicada l'escola, perquè els nens coneguin els diferents indrets. No? Això que feien abans els avis, doncs clar, els avis no ho poden fer i l'escola, diguem, està una mica obligada, doncs això de que els nens anessin recorregant i anessin aprenent cada cosa que hi ha, doncs clar, ho poden fer a l'aula amb unes fotos que ho expliquen, o ho poden fer d'una manera interactiva i ubicada, és a dir, l'aprenentatge es fa en el lloc. No només els professors poden ser creadors de continguts pels alumnes, sinó els alumnes entre ells, tipus ESO, o d'aquest tram d'edat, poden crear continguts. Crec que hi ha 5 aspectes importants a l'hora de decidir quin és el millor curs per cada persona. Un és el contingut. Vale? Hi ha continguts que es poden fer perfectament online, hi ha altres. Hi ha parts d'aquest contingut on és millor fer-ho de manera presencial. Però, per exemple, un curs de negociació, doncs, evidentment, hi ha una part de la negociació online que és important, perquè cada vegada les empreses són més globals i, per tant, hauran de negociar a molts quilòmetres de distància, però també hi ha una part de negociació que és necessari fer-la de manera física, no? Perquè hi ha aspectes que necessiten aquesta presencialitat. L'altra variable és el professor. És a dir, quin és el perfil del professor? Perquè el professor online no és el mateix que el professor presencial. El professor presencial és un expert que transmet els seus coneixements i que intenta doncs, fer aprendre als alumnes una sèrie de conceptes, una sèrie d'habilitats, una sèrie d'actituds. Quan està online, el professor es converteix en un facilitador del procés d'aprenentatge. Per tant, el seu rol, el seu paper ha canviat en aquest procés. Un altre aspecte important és el mateix perfil de l'estudiant. No tots
independentment de l'edat que tenim, independent de si som immigrants o som nadius digitals, aprenem de la mateixa manera i ens agrada aprendre de la mateixa manera ni estem capacitats. La formació online ens requereix això, ser que siguin estudiants més autodidactes, que tinguin més compromís, que estiguin més involucrats amb la seva formació. A banda de l'estalvi en paper que suposen els llibres digitals, una de les optimitzacions més importants pot ser l'aposta pel programari lliure. Una de les administracions públiques del món que més ha apostat per aquest ús ha estat el govern de la regió espanyola d'Extremadura, que calcula un estalvi de gairebé 48.000 euros en cadascuna de les seves unitats administratives amb la migració dels sistemes a programari lliure, suposant una dotació mitjana de 22 ordinadors. El País Valencià és pioner en l'aposta d'aquesta solució. El programari lliure valencià LliureX13.06, una distribució lliure i gratuïta que des de la seva primera versió ha suposat un estalvi de 33 milions d'euros. A nivell internacional, l'Ajuntament de la ciutat alemanya de Múnich va decidir renovar els seus 14.000 ordinadors en programari lliure. El mateix president de Microsoft va anar a entrevistar-se amb l'alcalde de Múnich i va rebaixar l'oferta inicial que els havien fet, més d'un 35%. Tot i això, l'Ajuntament va decantar-se pel programari lliure. Toni Hortal, director del Departament de les TIC de l'Institut de Terrassa, ens explica en què consisteix. Jo soc molt partidari, sempre soc molt, d'utilitzar programari lliure, i justament en aquest cas significaria un estalvi impressionant que es podria dedicar a altres recursos, no només tecnològics, sinó potser d'altres tipus, no? Per tant, jo aposto claríssimament per l'utilització del programari lliure amb les noves tecnologies. Hi ha publicacions ara recents, per exemple, tot el que és el País Valencià, la Generalitat del País Valencià ha passat tot el que és l'Office, ho ha passat a LibreOffice. Això ha suposat un estalvi no sé de quants milions, però d'uns quants milions. Llavors hi ha casos com Extremadura, hi ha casos com a Múnich, hi ha països com Venezuela, com Cuba, ara Xina també comença. Hi ha experiències, vull dir que no és una cosa d'aquí, sinó que és una experiència a nivell mundial que es comença, comença a reeixir una mica. No? El que passa és que hi ha molta reticència a molts nivells, no? A nivell polític, evidentment, perquè hi ha uns tractes amb aquestes grans empreses, això és complicat, i llavors a nivell d'usuari, doncs la gent està acostumada a utilitzar les eines que utilitza tothom, i per tant això costa molt també de trencar aquesta inèrcia. Si fa 4 anys el Departament d'Ensenyament va iniciar el procés que li va dir U+U. En aquest procés el Departament d'Ensenyament va optar a representar per introduir les noves tecnologies dintre de les aules, que entenc que és una cosa que feia temps que s'hauria d'haver portat a terme, però bueno, va iniciar-ho en aquell moment. Nosaltres, com a Escoles Vedruna, vam optar per afegir-nos-hi, i des d'aquell moment, doncs, 2 anys després, ho va retirar, el projecte U+U, que a nosaltres ens afectava bàsicament a nivell de famílies, perquè els cofinançava els ordinadors a l'aula, i després va deixar de fer-ho. No? Nosaltres com a escola, com a altres centres, doncs vam tenir l'opció de retirar-nos o tirar-ho endavant. Vam pensar que era una aposta que creiem en el projecte. A més, requeria tot un canvi, no és simplement tenir ordinadors a les aules, sinó que requereix tot un canvi de metodològic a nivell de professorat, un procés de formació del professorat, una creació d'infraestructura perquè tot això funcioni, que està darrere, i vam pensar que el lògic era mantenir-ho. No? I des de llavors passa a dir-se Vedruna 2.0, i és el que estem fent ara. Hi ha la idea a nivell del Departament d'Ensenyament, que encara no s'ha posat en marxa, de que la programació formi part del currículum, que encara no forma part. Això és molt important, perquè ensenyar programació és com ensenyar un llenguatge. La programació no deixa de ser, entre altres coses, llenguatges també. Per tant, igual que aprens a escriure, que aprens a parlar, per què no aprendre a programar? Hi ha experiències aquí en centres de primària on ensenyar el programa des de tercer de primària, per exemple, i la veritat és que és molt positiu. També és un tema d'aquests que, o per desconegut, o perquè no s'hi havia pensat, o simplement perquè anaven per altres camins, doncs no s'havia tractat. I ara el que estem intentant al meu institut, per aquest cas amb la meva iniciativa, doncs és introduir la programació des de petits. Anem, ja et dic, a diversos nivells. Una és programació bàsica, l'altra és programació d'aplicacions per mòbils i tauletes,
i la desprogramació de microcontroladors per fer anar els robotets o coses d'aquestes. El tema de la programació també va adreçat a que els alumnes no siguin més usuaris, que és el que ha sigut fins ara. La informàtica fins ara és usuari, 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 ofimàtica, bàsicament. Llavors la idea és que la programació també serveixi perquè els nois i les noies aprengui com funciona allò i que si fan l'aplicació ells, serà molt més seva que una aplicació que els ve donada, que utilitzarà molt bé, que aprendran potser a utilitzar, però que no és el mateix, que l'hagis creat tu, que tu sàpigues com funciona, que allà dintre hi ha una sèrie d'instruccions, això és la programació. És un canvi que implica, per exemple, l'aparició d'un element nou que són els llibres digitals, l'aparició d'un element nou que són els entorns d'aprenentatge, virtuals d'aprenentatge, els EVA, i les plataformes digitals que fem servir. I el fet que les famílies han de fer un desemborsament important, relativament important, de diners. Sí que és una inversió a llarg plaç, sí que substitueix, la nostra filosofia és anar substituint de manera progressiva el llibre en paper. Diguéssim, nosaltres fem servir la plataforma ClickEdu una miqueta per dos àmbits, un el tema administratiu i l'altre tema més pedagògic, que és el que més aviat fem servir com a professors. El tema aquest, sobretot, trobem molt interessant el tema del feedback entre famílies i escola, que és un procés que hem començat fa un temps, però que això s'ha d'anar ampliant cada vegada més. I amb el tema alumne sí que ja és un no parar, perquè tenim com un espai web on pengem, per exemple, informacions o treballs que ells es poden descarregar, treballar-lo i després, per exemple, imprimir-ho i portar-ho en paper. O també tenim un altre espai que els hi pengem nosaltres directament els exercicis, ells els fan i els retornen directament via internet. Hi ha nens i nenes que estan diagnosticats amb TDAH, que és el trastorn per dèficit d'atenció amb o sense hiperactivitat, i que s'utilitzen jocs i aplicacions que de manera lúdica i que a ells els motiva poden reeducar o millorar aquest dèficit o aquesta dificultat. Recursos digitals donen una versatilitat que no tens amb un llibre en paper. Amb un llibre en paper no pots projectar un vídeo, no pots fer una animació, no pots fer una demostració, no tens applets, per exemple, perquè ells treballin, i simuladors, per exemple, a nivell científic, etcètera. Això no ho pots tenir amb un llibre en paper, en canvi, amb un llibre digital sí. De fet, des de professionals de l'educació n'estan creant, d'aplicacions que jugant, realment, perquè són jocs, ajuden a millorar l'atenció, la percepció. Hi ha diverses tendències. La més important en aquests moments, que és una tendència bastant recent, de finals del 2011, tot i que ja havia començat abans, és el concepte de les classes online massives obertes. Moltes universitats americanes han optat per aquest model de formació que permet que qualsevol alumne de qualsevol part del món pugui fer un curs de Stanford, del MIT, de Harvard, de manera o amb un preu molt baix o gratuïtament. Per tant, el coneixement, aquesta formació que abans estava bastant restringida a un grup determinat de persones que podien anar a estudiar a una universitat americana de prestigi, ara està a l'abast de tothom. I aquesta és una de les tendències amb tecnologia que alguns volen o han volgut dir que és una disruptive technology, aquelles que canvien radicalment l'estat de la qüestió. Ho haurem de veure perquè és una tecnologia molt innovadora, però això està permetent que a distància 160.000 alumnes, 200.000 alumnes facin un curs d'un prestigiós professor americà, o del investigador, el director d'investigació de Google. Jo crec que això és una formació que s'ha de fer, els educadors l'hem de fer contínuament, perquè contínuament surten noves coses. Jo crec que en el fons el quid de la qüestió és que actualment necessitem una formació, el que es diu lifelong
learning, no? Al llarg de tota la vida. Per tant, ens hem de formar constantment per adaptar-nos als nous moments, i les noves tecnologies et permeten que amb aquesta facilitat de temps i espai que pots estudiar quan tu pots, en el moment que tu vols i des de qualsevol part del món, estan fent que l'educació sigui una mica més global, no? I que puguis accedir a formació que abans estava bastant o més vetada. De fet, molts cops et trobes que t'arriba un nen o una nena i t'explica alguna cosa de... o m'han regalat no sé què, o he jugat amb no sé què. I saben més que tu, saben més que tu. El que passa que jo també sóc del parer que crea molta distància amb el mestre, les noves tecnologies. A mi m'agrada molt el contacte. De fet, jo sóc mestra de psicomotricitat i no, jo no tinc pissarra digital i no em cal, saps? Penso que els nens també han de sentir el que és, doncs, escriure amb llapis, tenir un paper, poder pintar amb guix al pati, poder fer coses d'experimentació, amb pintura, i penso que el que pot provocar a la llarga les noves tecnologies és una manca d'això, d'experimentació, però directa. Un però, doncs, per exemple, doncs, pues, que escriuen molt malament. Val? Llavors et trobes a la universitat que aquest procés d'aprenentatge, d'escriure sense faltes d'ortografia, amb una redacció determinada, doncs, que abans estava o era millor, doncs ara et trobes amb que això ha canviat i que aquesta base, en molts moments en detriment de perquè amb les xarxes socials o amb el WhatsApp o amb els missatges s'escriu d'una manera diferent, doncs està empobrint una miqueta la llengua, no? És una de les situacions que provoca, que genera angoixa, a l'accés a Facebook durant una classe quan no han d'accedir, a l'accés a... etc. Val? Llavors, hi ha l'altra manera de fer, que és la que nosaltres penso que estem una mica optant per aquí, però que també requereix tot un procés de formació, que és educar, més que tallar i prohibir. I a més a més fer-ho servir, perquè són recursos interessants de fer servir en una aula. Eh? Llavors, es tractaria d'educar els alumnes, igual que porten mòbil, tots o la majoria, i saben que no el poden fer servir, tot i que el portin, doncs saber que poden, tenen el Facebook o tenen el Google Plus o tenen Twenty o el Twitter, però que en determinades situacions no s'hi pot accedir perquè estem a classe. I si el professor en un moment donat ho indica, doncs, que fa servir el Facebook per algun motiu o un Google Plus per fer un Hangouts, per exemple, per fer o compartir amb un grup un vídeo, i ho poden veure, ho poden fer un treball. Dóna molts recursos interessants, de treball. El que passa que s'ha de mirar la manera d'educar-los per fer-ne un ús correcte. La implementació de les noves tecnologies a les aules ha creat controvèrsies, però també oportunitats. Per l'educació és un moment difícil, però també interessant. I és que el canvi constant que porten les noves aplicacions obre nous horitzons amb més eines. Caldrà veure en un futur les capacitats i les oportunitats dels nous alumnes que s'han format a les aules digitals. La crisi que estem vivint...